A l'última concentració del primer dimecres de mes, que va ser l'1 de juliol, havien estat assassinades 22 dones i 2 xiquets. En aquests 2 mesos d'estiu, el terrorisme masclista ha assassinat 22 dones, 4 xiquetes i 2 xiquets més. A més, està en coma una dona de 31 anys que ahir va ser apallissada i escanyada per la seva exparella a Manises. Continuem cridant que aquestes dades són insuportables. La violència contra les dones és la primera causa de mort prematura d'aquestes, però són més dones assassinades que les que entren en les estadístiques. Altres quedaren amb greus discapacitats fruits de les brutals agressions que han patit. Parlem de 837 feminicidis des de l'entrada en vigor de la Llei Integral contra la Violència de Gènere a l'Estat espanyol. Aquesta greu violació dels drets humans és intolerable en qualsevol societat. Seguim denunciant la falta d'interès del govern de l'Estat, on l'única prevenció se centra en una campanya que anima les dones a denunciar, que es diu que hi ha eixida i després les abandona a la seva sort, sense protecció, sense recursos, sense vida. Al País Valencià, el passat 2 de maig, a instàncies de la Plataforma Feminista d'Alacant i la Coordinadora Feminista de València, els partits polítics van signar una declaració on es comprometien a dur a terme les accions precises que garanteixen la prevenció i erradicació de la violència masclista, així com l'assistència i reparació de totes les dones en situació de maltractament en tots els àmbits territorials on tenen participació al govern. És l'hora d'iniciar el compliment del que van signar. Continuem esperant que aquestes dades insuportables es mereixen un lloc destacat en les notícies i mitjans de comunicació. Quantes dones han de ser assassinades perquè el seu nombre no siga suportable per a l'Estat i la societat? No hi ha límits. Però a més, pensem que una societat que permet que ens assassinen pel fet de ser dones és una societat malalta. No hi ha temps ni excuses ja. Esperem que en totes les convocatòries d'ara en avant, cada volta siguem més, perquè no més, com avui, només com avui, una denúncia col·lectiva pot fer que aquesta xacra deixi de ser-ho. Tots els primers dimecres de mes, a les 20 hores, a l'Ajuntament de València, rendim un homenatge a totes les víctimes i ens concentrem enfront de la violència contra les dones. Us esperem el proper dimecres del mes d'octubre. Tanmateix, us convoquem dins dels actes de la campanya anual contra la violència masclista a participar en l'acció que farem el proper 25 de setembre a les 7 de la vesprada a fora de la plaça de Bous, de la que vos informarem més avant, per a recordar totes aquelles dones víctimes de la violència masclista. Convoquem i animem a la ciutadania a mostrar el seu rebuig contra la violència masclista participant a la manifestació estatal contra les violències masclistes a Madrid el 7 de novembre. Esperem estar allí totes les persones que estem així i anar dient-lo per a ser moltes més. Ni una dona menys. El masclisme mata.